Tutorial explicatiu del procés de preinscripció als cicles de formació professional de l'Institut Obert de Catalunya. Abans de començar, heu de donar-vos d'alta com usuaris del campus IOC. Creeu el vostre compte d'usuari. Empleneu les vostres dades i recordeu acceptar les condicions. A continuació visualitzareu el vostre usuari i contrasenya. Ja podeu accedir al nostre web i entrar al campus IOC identificant-vos. Entreu a Secretaria FP. A l'esquerra de la pantalla trobareu la carpeta matrícula. Cliqueu l'opció Entrada dades. Comencem. A l'entrar, s'obrirà el següent desplegable de pestanyes. Per fer la preinscripció heu de realitzar 4 passos. Introduir les dades personals, aportar documentació, escollir itinerari i, per últim, sol·licitar la matrícula. Primer pas. Empleneu les vostres dades personals i, per finalitzar, premeu Processar. Segon pas. La documentació que aporteu al procediment de preinscripció ha d'estar perfectament escanejada i en format PDF. Heu de portar obligatòriament el vostre document identificatiu, DNI, NIE o passaport, i el document que acredita els requisits acadèmics per accedir al cicle formatiu de grau mitjà o superior que heu triat. Documentació voluntària, certificat de qualificacions dels estudis que donen accés al cicle que es vol cursar. En l'adjudicació de places s'accedirà amb una nota de 5, si no s'aporta aquest document. Els que reuniu condicions especials de matrícula, heu de penjar altres documents per acreditar alguna de les circumstàncies previstes que hi donen dret. Sol·licitud d'autorització de matrícula a l'IOC per a menors de 18 anys i carta de compromís educatiu de pares o tutors. Documents concrets per acreditar situacions que atorguen prioritat en la matrícula. Documents per justificar la reducció o gratuïtat de les taxes de matrícula en els següents casos: discapacitat o família nombrosa o monoparental, privació de llibertat, víctima de violència de gènere, víctima de terrorisme, renda garantida de ciutadania, renda mínima d'inserció o renda activa d'inserció. Tercer pas. Advertència: l'accés a l'itinerari és lent. Heu d'esperar alguns minuts en entrar i cada vegada que processeu les dades. Es recomana no utilitzar el mòbil i sí un ordinador amb els navegadors Mozilla Firefox o Chrome. Seleccioneu el cicle formatiu que voleu cursar i deseu la informació clicant sobre Seleccionar cicles. Seleccioneu els mòduls, crèdits, unitats formatives que voleu cursar i finalment cliqueu a Escollir itinerari. Quart pas. Quan hagueu revisat que totes les dades que heu inclòs a l'aplicatiu i que la documentació penjada és correcta, us caldrà fer l'acceptació de la sol·licitud d'inscripció. S'haurà d'indicar que s'ha finalitzat el procés de preinscripció i que ja es poden revisar les dades per part de l'IOC. A la part inferior de la pàgina haureu de clicar sobre la declaració de responsabilitat i el botó Enviar. Si tot és correcte a la part superior de la pàgina, visualitzareu un missatge indicant-vos que ja heu finalitzat la sol·licitud. Ja heu finalitzat correctament tot el procés de preinscripció. Les dades i la documentació penjada es revisaran a la seu central de l'IOC de Barcelona o bé en el centre de suport d'FP seleccionat. Si tot és correcte, rebreu un correu electrònic informant-vos que la vostra sol·licitud participarà en el procés d'adjudicació de places i que s'ha assignat un número de sol·licitud. Podeu consultar el número assignat a la pestanya Dades personals, a la part inferior on indica número de sol·licitud. El resultat de l'adjudicació de places el podreu consultar, el dia establert, accedint a Secretaria FP, en la pestanya Dades personal. No us preocupeu, si al llarg del procés us surten dubtes podeu consultar la guia de preinscripció. Si teniu dubtes acadèmics, consulteu l'aula d'orientació. O si teniu problemes tècnics podeu escriure'ns un correu electrònic a fpmatricula@ioc.cat.